Una de les professores que va qualificar el màster de Pablo Casado, líder del PP, ha afirmat davant del jutge que no recorda res d'aquell curs. Avui de matí han declarat diversos dels imputats, en aquest cas, entre els quals està el director del màster, Enrique Álvarez Conde. També ho han fet tres companyes de promoció que varen obtenir el títol en les mateixes condicions que el president del PP. La magistrada vol reunir tota la informació possible abans de decidir si arxiva el cas o si l'eleva al Tribunal Suprem.